les ciències socials computacionals, el Mare Nostrum 5 pot significar un canvi transformatiu, no?, en aquests àmbits. Podrem aplicar els mètodes computacionals capdavanters de tant de models i sistemes complexes com models basats en agents, models grans de llenguatge, models estadístics també complexes o aprenentatge automàtic, a tota la informació que tenim que representa la societat o que pot ajudar-nos a entendre els reptes socioeconòmics i culturals que existeixen ara. Cada vegada tenim més dades, més informació que representen una evidència empírica dins d'aquests àmbits científics que ens requereixen això, una computació, no? Doncs quan barregem aquestes dues coses tenim ciències socials computacionals. Hi ha molt d'interès degut als reptes que tenim, no? Socials i culturals i econòmics, doncs d'ampliar els estudis de ciències socials i tenir més dades i també més oportunitat d'utilitzar mètodes computacionals també a les ciències socials. El que sí que no ha passat és que un centre de supercomputació tregui un programa que inclogui, diguéssim, tot les ciències socials dins de la recerca que es fa. I això el BCC és pioner.